Esta lucha libre es muy rara. Definitely not. No. ¡Destrózala! ¡Sí! ¡Destrózala! ¡Eh! ¡Que no el combate! Hey, amics. Avui us ensenyarem tots els secrets sobre l'amor. Benvinguts a Banyats. Amics, molt important. Escolliu bé la parella de la vostra primera cita. Si veieu que va una mica exageradeta, no li dieu, perquè es podria enfadar. Mireu de portar-les a un lloc elegant, un lloc... de buti. Aneu servint cava, a les dones els agrada el cava. De copeta en copeta se li engega la maquineta. Normalment, a la primera cita, paga l'home. Però si veieu que us heu deixat els diners, o si feu veure que us heu deixat els diners, podeu aprofitar i dur-la a un lloc car i que pagui ella. Si seguiu aquests petits consells, atendreixen el bote. Viva l'amor! Si res hagi caigut a les vostres mans, penseu a dur-la a un lloc maco, un lloc romàntic, a casa vostra o a un hotel, un lloc així, i penseu a treure-li la roba. Si no li quitáis la roba, no puede seguir. Tenlo consolidado. Aquí és on hi ha la vagina de la dona, a sota d'aquestes calcetes. I per aquí és per on l'heu de penetrar. ¡Esto es vuestro pene! Quan tingueu el vostre penis a punt, penseu a posar-vos el preservatiu. Si es trenca, el que pot passar, podeu seguir fent l'amor igualment. Però no li dieu a ella. Soy un espermatozoide. Els espermatozoides viatjaran per tot el cos de la dona fins a arribar a l'òvul d'aquesta. Amics, amigues, quan l'òvul s'ha fecundat es produeix el miracle i s'obren les portes d'una nova vida. Però si ets un muñeco! Aleja, calla! Aquesta personeta creixerà i es farà gran i viurà grans aventures com tots nosaltres. Fins aquí el capítol d'Apanyats d'avui. Espero que gaudiu molt tots de l'amor. Ens veiem a la propera. Ahora te voy a enseñar lo que es bueno. Regresa y... ¡Venga! ¡Vamos! ¡Dale, Triple H! ¡Dale! Bueno, y no se están ahorrando ningún... ¡Dale! ¡Te gusta él! ¡Bien duro! ¡Dale! Clase, utilizando la rodilla, ahora Triple H. ¡Se burla de él! Lazo al cuello y derriba de la Roca. La Roca en mal estado. Está dominando ahora Triple H. El ganador se enfrentará a Dan Severn en el torneo Rey del Ring, amigos. Absolutamente, se sale del ring momentáneamente la Roca.